per accedir a les universitats públiques catalanes i a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, cal fer la preinscripció mitjançant el portal accessuniversitat.gencat.cat de la Generalitat de Catalunya en els terminis corresponents. Per crear un compte, clic aquí. Omple el formulari amb les teves dades i crea una contrasenya. Omple les teves dades personals i, en cas que el teu perfil estigui creat, actualitza tota la teva informació i desa-la. Per completar les dades acadèmiques, has d'anar entrant als diferents camps, escollint sí o no a cada pregunta i ves desant la informació a cada pas. Segons la teva via d'accés, hauràs d'introduir les dades que se't demanin per acabar de completar el formulari. Si vens de batxillerat, hauràs d'omplir tota la informació en relació a les fases general i específica. En cas que hagis fet l'ESPAU a Catalunya, la nota s'actualitzarà automàticament. Però si has fet la prova d'accés a la universitat a una altra comunitat de l'estat espanyol, veuràs que l'apartat prova d'accés a la universitat queda pendent, a l'espera que puguis adjuntar el document que justifiqui les teves notes. En cas que la teva via d'accés sigui a través de credencial UNED, a través d'un cicle formatiu, d'una titulació universitària o per prova d'accés per a majors de 25 anys, les dades acadèmiques no estaran completes fins que adjuntis el PDF de la documentació que validi la teva nota. Ara entrarem a l'apartat Altres dades, on has de mencionar si tens algun títol de família nombrosa, si ets esportista d'elit, etc. En cas que ho siguis, hauràs de donar el número del teu títol i adjuntar els documents que ho acreditin. Finalment, entrem a l'apartat d'Estadístiques, on completaràs la informació sobre la teva família, els idiomes que domines i el teu institut o centre de procedència. Segurament el teu espai dades acadèmiques queda pendent de validar. Això vol dir que encara no tenen el teu comprovant de les notes de la via d'accés, o en el cas que l'hagis adjuntat, vol dir que de moment no han tractat el teu expedient. Entrem ara a l'apartat Preinscripció universitària i cliquem sobre la convocatòria de juny. Arribem finalment a l'apartat de preferència, on s'han d'escollir les universitats per ordre de preferència. Només cal escriure l'inici del grau que volem realitzar i buscar la universitat on el volem cursar. Podem afegir fins a 8 universitats o graus diferents. Fins l'últim dia de preinscripció, podem modificar l'ordre, afegir o treure preferències. Cliquem ara sobre Desar i Continuar. Podem veure en aquest cas que amb els graus escollits no es necessiten les proves d'aptitud personal. Aquí pots verificar les teves opcions escollides i es pot descarregar el comprovant. Finalment, cliquem Sortir i tornem a la pàgina principal on podem veure l'estat de la nostra preinscripció universitària. El registre no estarà complet fins que l'oficina de preinscripció validi la teva nota i la teva documentació. Estigues al cas i quan tinguis tots els apartats validats, la teva preinscripció haurà finalitzat. Un cop aquest estat sigui preinscripció validada, estigues alerta i consulta la teva assignació a partir de l'11 de juliol, on veuràs els primers resultats de la teva preinscripció universitària. Et desitgem molta sort! La universitat t'espera!